Des de la CUP de Figueres teníem ganes de comentar la notícia que vam conèixer ahir a través dels mitjans de comunicació de la decisió del promotor privat de la fundació privada Fundació Circus Art Foundation de traslladar el Festival Internacional del Circ de la ciutat de Figueres a la ciutat de Girona, un festival que ja s'havia celebrat en altres ciutats com Albacete. Doncs en aquest sentit la CUP hem expressat i hem explicat la nostra posició especialment en relació a la vinculació directa que fa el promotor de la celebració del Festival Internacional del Circ a la ciutat de Figueres i la creació o la construcció d'un museu del circ a la ciutat, en un edifici públic, amb recursos públics, tant des de l'administració municipal, la Diputació de Girona com la Generalitat. Nosaltres sempre hem mostrat la nostra preocupació en relació a aquesta demanda d'un promotor privat de recursos públics per tirar endavant el seu projecte i el seu negoci privat. En aquest sentit, creiem que aquesta vinculació directa no tenia cap sentit. Nosaltres no vèiem que fos una prioritat ni cultural ni econòmica per a la ciutat i per això sempre ens hem mostrat crítics amb aquesta proposta de finançar un negoci privat amb recursos públics. Així mateix, creiem que és molt important ara i aquí centrar el focus en la necessitat que ja hem plantejat i hem demanat, en aquest cas de forma directa a l'alcaldessa de Figueres, de tenir un debat acurat, ric, immediat, entre els diferents agents culturals, les entitats, organitzacions i col·lectius diversos que des de la base, des del mica en mica, des del treball voluntari, des del treball militant, han generat molta activitat cultural i generen una activitat cultural imprescindible per la ciutat i que forma part de la mateixa essència de Figueres. Així doncs, creiem que és imprescindible tenir un debat, com dèiem, acurat i especialment centrar l'atenció en el que creiem que és una qüestió de mínims, que és que els 125.000 euros que en els darrers anys l'Ajuntament de Figueres o els governs de l'Ajuntament de Figueres han dedicat a donar una subvenció directa a la Fundació Circus Art Foundation per a la celebració del Festival del Circ, doncs que aquests 125.000 euros es quedin a l'àrea de cultura tant per generar activitat cultural o per reforçar, si cal, l'àrea de cultura o reforçar aquells equipaments que es troben en situacions precàries com poden ser el Museu de l'Empordà. Però per fer tot això, el que cal és el que dèiem, és un debat ric, un debat profund on hi participin tots els agents culturals que generen activitat des de diferents perspectives, des de la perspectiva de la cultura viva, de la cultura diversa, de la cultura que ens fa com som, com a la ciutat de Figueres i també per als figuerencs, amb aquesta perspectiva de cuidar la cultura com una eina per enriquir i per augmentar la nostra qualitat de vida. Des d'aquesta perspectiva creiem que és molt important això, que aquests 125.000 euros que fins ara es dedicaven al Festival del Circ es quedin a l'àrea de cultura i que de forma col·lectiva puguem debatre com millorar, com adreçar o com traçar una línia estratègica sobre les polítiques i la gestió de les polítiques culturals a la ciutat de Figueres.